diguéssim, el drac d'estat que posem per cas et ve una casa. Sí. I li poses una peça de la talla 50. Per exemple, en cas tu necessitaries un 52 o un 54. Ara bé, un 52 o un 54, la peça aniria llarga de baix i llarga de baix. Segur. I llavors, si tu volguessis una peça feta bé, mida professional, sí, doncs llavors jo en l'acadèmia o en la fàbrica aquesta, jo diria, per en Xavier Albert me li has de tallar l'americana de la talla 50, amb 8 centímetres de mànigues més curtes i 6 centímetres menys de llargada de baix d'americana. Sí, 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 t'entenc. I et col·loquen les butxaques en el lloc que et correspon. En canvi, tu com aquest qui diu, et ficaràs i et compraràs un traje fet. I et ficaran, et posaran una talla 56 o 54 i ara tu et sobraran 6 centímetres de baix i 7 o 8 centímetres de mànigues. Sí, sí, és el que em passa sempre. I si te'ls escurcen, les mànigues més aviat et queden més xates, més amples, perquè les mànigues conforme s'allarguen s'estreixen. Sí. L'americana de baix, les butxaques quasi ben quedaran a baix,